Cansat de cagar-la, de prendre les decisions errònies, de deixar-te portar pels sentiments i les passions? Benvinguts a la Masterclass Com deixar de semblar imbècil cada cop que obres la boca. Soc René Descartes. En aquest vídeo t'ofereixo un mètode per deixar de semblar tonto volent anar de sobrat. Soc el creador de frases com penso, aleshores existeixo, pienso, luego existo, o parlo, aleshores menteixo. hablo, luego miento. He elaborat el meu propi mètode després de trencar-me la closca durant anys tancat en una habitació fosca a la llum d'una espelma. I sense internet. Bàsicament perquè a l'any 1620 encara s'escrivia la Wikipedia en llatí. Bé, primer de tot, dir que per deixar de dir tonteries només has de deixar de pensar tonteries. I per això, primer has de deixar d'estar pendent de Twitch o deixar el porno. Per tant, has d'utilitzar la raó. És així. La raó no fa mal i és gratuïta. Als sopars de Nadal i als botellons tothom creu que té la raó. Digo jo que estarà ben repartida o què? El problema és que molts cops s'utilitza malament per culpa de la precipitació i de programes com Sálvame. Aquí ve el primer tip, o la primera regla del mètode. A. Regla de l'evidència! L'altre dia vaig obrir un canal de YouTube, vaig posar un vídeo en streaming jugant al Call of Duty i ja tinc 1.000 seguidors. Consisteix en evitar la precipitació. Bé, 1.000 seguidors, potser una mica menys, 500. No s'ha d'acceptar més que aquelles idees que es presentin de forma clara i distintament. A veure, que qui diu 500 diu 50. És a dir, de forma que no presentin cap mena de dubte. Bé, en realitat vaig penjar el vídeo i l'han vist els meus amics. B. La regla de l'anàlisis. Com es diu el canal que el busco per internet? No, a veure, és que al final no l'he penjat, però obert el canal de YouTube. S'han de dividir els problemes en tantes parts com sigui possible. Comencem pel principi. A veure, tu tens internet? Sí, clar. Així reduïm allò complexe en les seves parts més simples. És el punt de partida del nostre coneixement. I tens un ordinador? Sí. C. Regla de la síntesis. Conduïm amb ordre els pensaments, començant pels objectes més simples que hem dividit, els més fàcils de conèixer, i anem ascendint a poc cap a aquells pensaments més complexos. Val, doncs ja ho entenc. El problema és que no tens amics. Això és el que es coneix com la deducció. D. La regla del recompte, o enumeració. Es tracta de revisar tot el procés per a tenir la seguretat de no haver-la cagat. L'altre dia vaig obrir un canal de YouTube, vaig posar un vídeo en streaming jugant al Call of Duty i ja tinc 1.000 seguidors. Això és tot. Espero que t'hagi agradat aquesta Masterclass.